El PSOE i Esquerra Republicana han segellat aquesta setmana un nou acord de finançament autonòmic després de mesos de negociacions. El pacte, presentat per la ministra d'Hisenda Montero, és una actualització del sistema vigent, que estava caducat des de fa més d'una dècada i suposa augmentar la cessió de l'IRPF fins al 55% i de l'IVA fins al 56,5% per a les comunitats autònomes. A més, el govern espanyol injecta gairebé 21.000 milions d'euros més per al conjunt de les regions si s'aprova, dels quals 4.686 milions d'euros extra anirien per a Catalunya. Junts per Catalunya, però, ja ha advertit que no acceptarien una rebaixa al concert basc i planteja una esmena a la totalitat a la proposta que s'hagi de presentar al Congrés. Amb nosaltres tenim el vicepresident de Junts per Catalunya, Antoni Castellà, que és el responsable del partit de Carles Puigdemont en aquesta matèria. Vostè creu que és un mal acord per Catalunya? És pitjor que un mal acord. Jo crec que és una aixecada de camisa. De fet, el que es va explicar és que el que s'intentaria és tenir un sistema singular per Catalunya, un model propi per Catalunya. Junts per Catalunya defensa el concert. Esquerra Republicana va sotmetre a les seves bases la plena sobirania fiscal. I el que ens trobem i constatat, i ahir se'ns va ratificar a la reunió de govern, és que Catalunya no surt del règim comú. És una actualització, una mera actualització de l'acord del 2009. Per tant, jo crec que és una aixecada de camisa. En aquest model no recuperem ni un euro del dèficit fiscal. Ho dirà, però si hi ha una xifra, sí, són els diners de més que posa l'Estat i que li pertoquen a Catalunya exactament igual que a tothom. Per tant, és un desastre. Vostès, una de les qüestions que Esquerra demanava incloure és la ponderació del cost de la vida i vostès també ho han anat reclamant, ja que Catalunya té un cost de vida més alt que altres comunitats autònomes. Estarien disposats a parlar amb el PSOE per incloure aquesta qüestió al redactat actual? No. No, és veritat que en l'actual... Aquesta és una de les mancances, és a dir, estem en un model que, torno a dir, és l'actualització del 2009. Ni tan sols la singularitat de la diferència del cost de la vida. Però precisament per això el que nosaltres diem és que el règim comú mai li sortirà bé a Catalunya. És impossible que li surti bé a Catalunya. I per això el que reclamem nosaltres és sortir de la LOFCA, sortir del règim comú i tenir un sistema de concert per Catalunya. En resum és que els diners dels catalans reverteixin en inversions i en serveis pels catalans. Es creu que el govern i Esquerra, és a dir, el govern i Esquerra asseguren que es garantirà el principi d'ordinalitat. Tot i això no estarà en el redactat de la llei. Creu que aquest cop sí que es complirà el principi d'ordinalitat per Catalunya? No es complirà. És que, de fet, ahir mateix el govern i la pròpia consellera Romero va reconèixer que a la llei no hi havia cap mecanisme per garantir el principi d'ordinalitat. Però fixi's una part de l'engany, i dic engany. El primer dia es va parlar de garantir l'ordinalitat per Catalunya. La ministra Montero després va dir «tendiremos a la ordinalitat». I finalment, el que hem descobert, quan hem mirat la lletra petita, és que s'estava fent un galimaties amb el concepte de poblacions ajustades. És a dir, en resum, en aquest actual model, quan s'apliqui, en població real, i perdoni, els impostos són reals i el que ha de rebre la gent és real. Població real, que són els 8 milions d'habitants de Catalunya, Catalunya serà la tercera que porta i la novena que rebrà. És que no es complirà, en termes reals, no es complirà ni el primer any. Per tant, han enganyat, i aquí reclamo responsabilitats. Quines responsabilitats? Bé, en política tu no pots sortir en públic i enganyar. És a dir, hi ha una responsabilitat molt important, a no ser, també podria ser, no seria la primera vegada, que el senyor Junqueras, quan va dir que estava garantit, de fet li hagi enganyat al PSOE. Quan dic demanar responsabilitats és qui ha enganyat aquí. Però el que sabem a dia d'avui ja, i han passat 48 hores, el que sabem és que el principi d'ordinalitat no es mantindrà, que serem els novens en rebre. Algú ha de donar alguna explicació respecte a això.
Vostès ahir a la tarda es van reunir juntament amb la resta de grups parlamentaris amb el govern, amb la consellera d'Economia, Alícia Romero, i el conseller de Presidència, Albert Dalmau. Què els hi van dir a vostès? Bé, ells senzillament van explicar que aquest era el model que defensaven i que això tenia virtuts. En aquesta reunió nosaltres vam traslladar-li al govern que creiem que era una oportunitat perduda, que era un moment històric per aconseguir el concert per Catalunya, o almenys reduir al màxim possible el dèficit fiscal dels 22.000 milions que se'n van i que no tornen. Que aquest és un càlcul del 2021, que probablement en aquests moments algunes estimacions ens situen a 30.000 milions. I a partir d'aquí vam voler fer-los algunes preguntes d'alguns aclariments. I per tant, preguntes al govern i respostes directes. Pregunta: Catalunya es manté en el règim comú? Resposta: sí. Pregunta: Catalunya, per tant, només participa d'una actualització del model del 2009? Sí. El cost diferencial de la vida a Catalunya està contemplat? No. L'ordinalitat estarà garantida per llei i hi haurà algun fons que la compensi si depèn de l'any? No. A l'IRPF, i perdoni, aquesta fins i tot sorprenent, a l'increment del 5% de l'IRPF aquest que podrem recaptar, donem per descomptat que també tindrem capacitat normativa. La resposta va ser no. Per tant, la pregunta que em faig al final és: quin era l'objectiu? Perquè és sorprenent que Esquerra Republicana pacti amb el PSOE un model de finançament, teòricament per beneficiar Catalunya, i el resultat final és que qui surt més beneficiat és Andalusia. Això és difícil d'explicar. Per què creu que és així? Costa molt d'entendre per què s'arriba a aquest acord. Fins i tot diria perquè la responsabilitat és que aquí el que es va acordar per part d'Esquerra és via un referèndum en el qual es va demanar a la militància que avalés una investidura a canvi de la plena sobirania fiscal, que això vol dir un concert. Una de dos: o hi ha una discrepància en què qui va pactar primer, que era Marta Rovira, i després Oriol Junqueras, i per tant no sé quina evolució ha hagut amb això, o senzillament a vegades acabo pensant, mirant-me tot plegat, que l'objectiu final d'aquest acord és, primer, ajudar la senyora Montero en la seva campanya electoral a Andalusia, i segon, justificar l'estratègia de poder votar-li els pressupostos a Salvador Illa. I res més. I ni tan sols pensant que prosperi el model, perquè és també sorprenent que abans de presentar-lo no s'hagi consensuat amb cap de les altres forces polítiques. I aquí tens el BNG i aquí tens Compromís. Per tant, potser sí que s'hauria d'explicar si hi ha algun tipus d'agenda oculta en tot plegat. Creu que és una irresponsabilitat del Partit Socialista portar, o en aquest cas que portin aquesta qüestió al Congrés sense tenir els vots d'una majoria? Bueno, gesticulació. El Partit Socialista bàsicament fa gesticulació i probablement al Partit Socialista el que li interessa és fer veure que compleix, que això justifiqui el suport d'Esquerra Republicana, que per altra banda la Montero enfronti bé la seva campanya electoral i que si això no prospera, per tant, cadascú pugui fer la seva campanya de victimisme. Perdoni, però és que crec que hi ha massa tàctica en tot plegat. I la llàstima és que ara estem en un moment històric. I era el moment d'exercir els 14 vots de l'independentisme. I per això li reclamem a Esquerra Republicana que encara estem a temps de reconduir la situació. Un dels que també ha estat crítics amb la posició o amb l'acord entre el Partit Socialista i Esquerra Republicana és Foment del Treball, que precisament el seu president havia estat portaveu de Convergència en l'últim acord de finançament, a Josep Sánchez Llibre. Què li sembla la posició de Foment? Honesta, objectiva, és que té lògica. És que Foment, en treball, l'objectiu és, diguem-ne, ajudar a tenir un creixement econòmic i a les empreses del país. Perquè quan parlem del dèficit fiscal vol dir dèficit per inversions, diners que no podem aplicar en el nostre sistema. I crec que la valoració que fa Foment del Treball és que el resultat és molt petit. Però deixi'm que li digui una cosa, i ho faig coincidir amb l'actual president, en Josep Sánchez Llibre.
És que el 2009 ell era el portaveu del grup parlamentari de Convergència i Unió. Doncs en aquell sistema, Convergència i Unió va votar en contra. És a dir, a la Convergència i Unió, en el debat que també a mi m'amara sobre què hagués fet o no hagués fet Convergència i Unió, no, Convergència i Unió, en aquell model del 2009, aquell model del conseller Castells que va pactar, va votar en contra perquè ja li va semblar que això era molt poc per Catalunya i que a Catalunya no se li respectava. Recordin que veníem del debat d'un nou estatut i que, per tant, el treball era intentar buscar un mecanisme al màxim possible que s'aproximés a un concert. I això fa 15 anys. Per tant, la posició d'aquest pacte és anar molts anys enrere. La Convergència i Unió d'avui en dia, si existís Convergència i Unió, no votaria tampoc aquest projecte, igual que no ho va fer el 2009. Per tant, crec que és fer passes enrere. Vostès, fins fa uns mesos, tenien negociacions bilaterals amb el Partit Socialista cada mes a Suïssa. La qüestió del finançament autonòmic va ser un tema central aleshores? No vam entrar encara, és a dir, Suïssa, jo li puc parlar de l'evolució del debat respecte a negociacions amb el PSOE, no de Suïssa. Els continguts de Suïssa sempre s'han portat en privat i han estat paral·lels a l'agenda del dia a dia parlamentària. Però el que sí que puc dir és que hi ha un full de ruta molt clar, que era el pacte de Brussel·les. I el pacte de Brussel·les era gradualista. És a dir, primer desescalar llei d'amnistia, després elements identitaris que tenen a veure amb la defensa del català, però també amb assumir competències, llei d'immigració, i superat això, afrontar un àmbit estratègic que era el concert econòmic. Per tant, aquest és el full de ruta que teníem sobre la taula. Passa que s'ha trencat la relació amb el PSOE perquè les parts primeres ja no les ha complert. Però van arribar a parlar-ne d'aquesta qüestió? Amb el PSOE, en termes de relació amb el PSOE parlamentària, és evidentment que no. Per tant, no va ni acceptar ni el concert econòmic ni el va rebutjar, diguem-ne. No vam arribar a aquest punt. Si creu que és un mal acord, per què creu que Esquerra Republicana ha validat aquest acord entre el Partit Socialista i ells, diguem-ne? Això ho haurà d'explicar Esquerra Republicana. No em correspon a mi. Crec que la lògica és legítima en política canviar el criteri. Jo crec que aquí hi ha hagut un canvi de criteri. Esquerra, torno a dir, fa un referèndum amb les bases demanant el suport per aconseguir la sobirania fiscal i reiteradament es va parlar de concert econòmic. De fet, hem votat fins a 4 vegades en el Parlament de Catalunya la proposta de concert econòmic. Per tant, a l'últim moment canvia de criteri. Les seves raons tindran, però en qualsevol cas crec que seria democràtic i seria transparent que se sotmetés aquesta proposta a les seves bases. Si es va sotmetre a les bases d'Esquerra, diguem-ne, la sobirania fiscal i ara és règim comú, això s'hauria de sotmetre. Per respecte a les bases d'Esquerra, Esquerra és un partit històric i les bases d'Esquerra, diguem-ne, són les bases independentistes i que jo crec que la majoria estan en favor del concert i això és el que van votar. És legítim canviar de criteri, però jo crec que en democràcia has de poder-ho sotmetre a votació. Entenc que les crítiques a Esquerra debiliti la posició catalana dels 14 diputats vostres i d'Esquerra al Congrés dels Diputats? No. Jo, deixi'm que li diguis, l'objectiu que nosaltres hem de tenir és posar-nos d'acord, l'independentisme. Per això estem criticant el model i estem fent una crida a Esquerra de que 14 vots poden reconduir la situació. Li dic d'aquesta manera, estem en un moment històric. Hem tingut diferents moments històrics, la història de Catalunya. L'última vegada que es va parlar de concert, diguem-ne seriosament, en termes de Catalunya, va ser la transició. El País Basc se'n va sortir. Nosaltres no ens en vam sortir. I una part de responsabilitat de la pressió dels militars en aquell moment. Han passat 50 anys. En aquests 50 anys mai el catalanisme polític, ara independentisme, havia estat tan decisiu en la governabilitat de l'Estat. Per tant, no es podria explicar que no aprofitéssim aquesta oportunitat per ara sí tenir el concert econòmic.
és una responsabilitat enorme. Però creu que al Congrés dels Diputats hi ha una majoria suficient que donaria suport a un concert econòmic per a Catalunya? Doncs intentem-ho, perquè és que no tindrem qualsevol altra escletxa com aquesta. És a dir, pensar ja, aquest ha estat sempre l'error moltes vegades del catalanisme, pensar que no vas a plantejar quelcom perquè ja veurem el que faran, és sortir renunciat de casa. Si haguéssim actuat així sempre, no haguéssim tingut 9-N, no haguéssim tingut 1 d'octubre, no haguéssim tingut, deixa'm-ho dir així, el Pacte del Majestic, també. És a dir, el catalanisme polític ha de tenir la voluntat de la defensa nacional en tots aquelles escletxes i àmbits que pugui. No estem aquí per salvar el model espanyol, estem aquí per evolucionar el model català. I perdoni'm, en el full de ruta independentista, el full de ruta independentista és un procés complex. Portem 7 anys de repressió, però un pas necessari a la plena sobirania, un pas necessari a la independència és prèviament també la independència econòmica. I ara tenim una escletxa d'oportunitat per la independència econòmica. La pregunta que jo faig a Esquerra és per què renunciar a això? És que no entenc per què renuncien a això. Una de les qüestions que el president d'Esquerra Republicana, Oriol Junqueras, ha dit que encara han de pactar, han d'acabar d'acordar, han d'acabar de segellar, és la qüestió de la recaptació dels impostos de la Generalitat. L'acord parla d'entre Esquerra i el Partit Socialista, parla de recaptar, gestionar i liquidar tots els impostos. Quina serà, si finalment arriba a un acord, la posició de Junts amb aquesta qüestió, si finalment acaba tirant endavant la recaptació de la totalitat de l'IRPF, tal com Esquerra té presentat al Congrés? Però ja estem en una altra situació en la qual la pregunta que vostè em fa és que no cal ni que la contesti, perquè aquest era l'acord, però ja no estem aquí. Ja no estem aquí. És a dir, en cap moment es parla de la recaptació d'un percentatge, ja veurem quan, i no s'estableix de moment amb aquest acord que sigui el 100% dels impostos. I en qualsevol dels casos hi ha una qüestió de base que té a veure amb sobirania. Recaptar i gestionar, només recaptar i gestionar, si ja ho fan les diputacions, això. No dic que no sigui important, clar que és important recaptar, clar que és important al màxim possible, però en aquests moments el recaptar ha de venir acompanyat del control dels diners, que és la clau de la caixa, i la capacitat normativa. Som una nació, hem de ser capaços de decidir fiscalment, hem de ser capaços de tenir el poder per dir, escolti, doncs jo rebaixo o pujo els impostos. I en aquest moment la pressió fiscal a Catalunya a les classes treballadores i mitjanes és enorme. Hem de poder decidir, hem de poder establir incentius per tenir un model econòmic que ens creixi de valor afegit. Tot això no hi és, ni se l'espera. És a dir, que el Parlament de Catalunya pugui legislar sobre els impostos a Catalunya. És a dir, a mi em costa d'entendre que algú plantegi que el seu objectiu és la independència i quan li preguntes, d'acord, però fins a arribar aquí, estàs d'acord o no que el Parlament de Catalunya pugui decidir sobre els tipus impositius de tots els impostos a Catalunya? Diu, no, això no cal. No té gaire sentit. Per tant, rebutjarien la proposta de llei que té presentada Esquerra al Congrés dels Diputats. Sobre el que s'ha explicat ara, sí, però també li dic, Junts per Catalunya no prenem decisions finals de votacions per declaracions o per anuncis. Mirem el text de la llei, però no pinta bé això. Junts, vostès, concretament vostè, a la roda de premsa d'aquest divendres va explicar que presentarien una esmena a la totalitat a l'acord entre el Partit Socialista i Esquerra Republicana, en el qual inclouria una transició cap al concert econòmic. Què vol dir això? I si em pot concretar... Sí, li concreto exactament. És a dir, esmena a la totalitat vol dir, miri, no estic d'acord amb aquest model. Per tant, diem no a que Catalunya estigui en el règim comú. Si Espanya, en les seves comunitats autònomes, vol mantenir aquest, diguem-ne, model de finançament, nosaltres no tenim res a dir.
Per això diem que l'esmena a la totalitat és a que Catalunya estigui dins d'aquest règim. Per tant, tècnicament el que hem de fer és esmena a la totalitat a aquest projecte de llei. Text alternatiu, per tant, és constructiu. El text alternatiu és una esmena a la totalitat i l'alternatiu és que Catalunya surti de la LOFCA, surti del cafè per tothom i s'estableixi un model bilateral amb l'Estat de règim de concert econòmic. Aquesta és la proposta que fem. Aquesta proposta ens dona una oportunitat, i quan dic transitar ho dic per dir-ho elegantment, de reconduir la posició que té Esquerra Republicana. I per això ho dic que som propositius en aquest sentit. És a dir, denunciem la situació de greuge per Catalunya d'aquest actual model, però no ens quedem aquí. Diem, ara hi ha una oportunitat històrica en el qual fem complir aquells acords que tenim amb Esquerra, en seu parlamentària. Amb Esquerra Republicana hem votat el model de concert. Per tant, traslladem això a l'estat espanyol. Per això presentarem una esmena a la totalitat i el text alternatiu diu, escolti'm, no cal ni que discutim aquesta llei. El que hem de discutir és que Catalunya surti d'aquesta proposta i s'estableixi una relació bilateral amb l'Estat en la qual tinguem el sistema de concert, igual que té Euskadi. Per què no el podem tenir nosaltres? És el moment. I això no és només una reivindicació històrica, és de futur. És essencial en aquests moments a la Catalunya de 8 milions recuperar els nostres recursos. Som un país ric, generem prou riquesa per tindre un estat del benestar molt i molt sòlid i tendir cap a una economia de valor afegit. I això vol dir sous alts, i això vol dir bons serveis, i això vol dir grans infraestructures. Seguim sent un país que tenim el potencial de ser com un país del nord d'Europa en el sud, però el dèficit fiscal, l'expoli de cada any ens ho impedeix i ara tenim una escletxa històrica per aconseguir-ho. Això quasi bé, m'atreveixo a dir, no és ni una proposta política, és un deure ètic respecte als ciutadans de Catalunya. Quines conseqüències podria haver-hi si Esquerra decideix votar en contra de la seva esmena? Bueno, em sorprendria, és a dir, si Esquerra vota en contra del concert, va dir que Esquerra votaria a favor del concert al Parlament de Catalunya i en contra. No vull imaginar-me aquest escenari. Deixi'm que li digui, jo treballaré i des de Junts treballarem per convèncer Esquerra Republicana que és el moment del concert econòmic i que això és un guany de sobirania molt important i que això ho hem de fer unitàriament i que històricament quan ens hem posat d'acord i hem fet front comú ens hem en sortit. I jo no renuncio a aquest escenari. Per tant, tenim temps per poder-la parlar. Però també podria passar que el Congrés dels Diputats rebutgés un model de concert econòmic per a Catalunya. Ja ens trobarem en el moment i les conseqüències que pot tenir, perquè el govern està en minoria i, per tant, necessita dels vots d'una majoria parlamentària. Això és parlamentarisme. Ja ens hi trobarem. El que dic és no renunciem abans de començar. Mai ha avançat el catalanisme polític i menys l'independentisme si renuncia abans de començar. Podrien apujar el to i demanar eleccions de forma més contundent si el Partit Socialista rebutja la seva esmena? No estem en aquest escenari encara. Ara estem en l'escenari de reconduir la unitat independentista, presentar una esmena a la totalitat, text alternatiu amb concert econòmic i posar-nos d'acord per defensar això. Estem en aquest escenari ara. El seu model que defensen de concert econòmic ha de ser calcat sí o sí al model que té el País Basc? La filosofia és la mateixa. La filosofia és la mateixa, perquè se m'entengui, simplement és Catalunya recapta, té capacitat normativa, gestiona i té el control de tots els diners que generen els catalans. Una vegada tens això, discuteixes amb l'Estat i calcules quin és el cost dels serveis que dona l'Estat a Catalunya. I són serveis i, per tant, això es transfereix a l'Estat. I després estem d'acord en fer una quota de solidaritat. Si és que estem d'acord en fer una quota de solidaritat, diguem-ne, mentre encara estiguem dins de l'estat espanyol, però de solidaritat. I què vol dir això? Que la quota la decideix el govern de la Generalitat. Exactament igual quan Alemanya discuteix amb la Unió Europea quina part posen els fons estructurals. Per tant,
és la Generalitat qui decideix la quota que aporta de solidaritat, perquè això és solidaritat. Si te la decideixen, la solidaritat és expoli, que és el que passa fins ara. Per tant, aquest és el model que defensem. El president del govern espanyol, com a acord amb vostès, es va comprometre a la publicació de les balances fiscals. Vostès argumenten que sense la publicació de les balances fiscals és impossible conèixer si s'ha augmentat el dèficit fiscal i fins a quin punt arriba o fins a quin punt és la millora amb aquest nou acord de finançament. En tenen alguna notícia sobre aquest aspecte? Perquè el desembre passat... No, ahir mateix a la reunió de govern vam preguntar a quin punt tenien la publicació dels balances fiscals i la resposta del govern és que els hi consta que la voluntat és que això arribi a passar en algun moment, sense cap concreció. Llavors, si m'ho preguntés en termes només de titular, deixem que li digui d'aquesta manera. Negociar un nou model de finançament sense prèviament haver publicat les balances fiscals és un frau. És un frau. Perquè no hi haurà manera, transparentment, de saber què és el que hi ha darrere, quin és, ni tan sols calcular l'ordinalitat, ni saber quins són els fluxos de diners que porta un i l'altre. És a dir, és anar a negociar a cegues. I, per tant, creiem que el lògic i per transparència i per fer-ho bé s'han de publicar les balances fiscals. Altrament, vas a cegues. Si el govern espanyol acaba publicant-les, vostès podrien entrar a negociar el redactat de l'actual model pactat entre els socialistes i Esquerra? No, perquè és una qüestió de model. Torno a dir, és a dir, amb les balances fiscals, probablement el que veurem és que el drama que veiem ara encara és més drama. Però nosaltres defensem sortir del règim comú, sortir del cafè per tothom. Per tant, hi ha una línia molt vermella. Molt vermella. El 2009 ja vam dir, diguem-ne, aquelles forces dels quals som hereus alguns, el 2009, i jo estava en una força política en la qual ja vam dir no a mantenir-nos en el cafè per tothom. Per tant, ara encara més, és un no amb això. I fixis, les balances fiscals són essencials, diguem-ne, per saber què carai s'està negociant. I per això, com que no les publiquen, també defensem el concert econòmic. Per què? Perquè llavors ja no hi ha discussió sobre balances. Els diners dels catalans són pels catalans i ja discutirem quins són els serveis de l'Estat. Fixis que al País Basc no parles d'ordinalitat, no té cap sentit, perquè ells gestionen els seus recursos. Doncs Catalunya té dret, sobiranament, a tenir la mateixa capacitat. Per tant, a Catalunya l'ordinalitat no s'hauria ni d'estar parlant, si es planteja... No, sortir del sistema del cafè per tothom vol dir oblidar-nos ja de l'ordinalitat. Ja no estàs pendent de l'ordinalitat perquè senzillament els recursos dels catalans són gestionats pels catalans. D'altra banda, hi ha quadres locals del seu partit que demanen votar favorablement a la proposta d'Esquerra Republicana perquè argumenten que no s'entendria que Junts per Catalunya rebutgés votar en contra de... O sigui, rebutgés més recursos pels catalans. Un d'ells és el president local comarcal del Maresme, en Carles Bosch, o fins i tot l'exconseller d'Economia, Jaume Giró. Sí, jo en aquest cas jo diria que jo respecto l'opinió de qualsevol militant de Junts, i per tant és molt respectable. I l'únic que diré és el que segur, com a Junts, col·lectivament, el que no s'entendria en absolut és que en un moment com aquests renunciéssim a negociar el model de concert, renunciéssim a reduir el dèficit fiscal de 22.000 milions d'euros, això sí que no s'entendria. D'altra banda, fins a quin punt influeix la posició de Junts per Catalunya amb el concert i la posició d'enduriment del discurs amb el PSOE, un pronòstic en les enquestes d'Aliança Catalana, de l'ascens d'Aliança Catalana? En cap. En cap. És a dir, nosaltres intentem mantenir la coherència en política. La resposta respecte al PSOE és senzillament perquè no compleix els acords.
Si el PSOE hagués complert els acords del Pacte de Brussel·les, nosaltres ara estaríem en una relació estreta i correcta amb el PSOE. És a dir, és una cosa molt simple i aritmètica. És a dir, pactem un acord, una part compleix, l'altra part no compleix, doncs es trenca l'acord. No respon a res més que això. I creu que, és a dir, vostès s'han plantat, creu que Esquerra, veient els resultats, s'hauria de també ja haver plantat? Bé, en aquest sentit, no. És a dir, en termes globals, jo no sóc qui per opinar sobre el que ha de fer Esquerra. A mi el que m'interessa respecte a Esquerra és l'oportunitat, en aquests moments, de negociar amb el govern de l'Estat un concert econòmic. I torno a dir, crec que és un fet històric que transcendeix aquesta legislatura. És una escletxa que no podem deixar perdre, perquè aquest model, quan quedi tancat, ens hipoteca probablement per 10 o 15 anys més. I vés a saber el que passarà. És a dir, és un moment històric. Sempre hem dit, és que sempre hem dit l'independentisme. Des de Junts pel Sí, sempre vam dir que quan agafàvem la ruta d'intentar ser un país normal, les coses es feien amb el màxim de consens, el màxim d'unitat i aprofitant cada una de les escletxes que ens donessin utilitzant totes les institucions. Ara tenim una escletxa històrica i, per tant, el que reclamem i li demanem a Esquerra és que ens posem d'acord, fem front comú, és possible fer-ho, tenim temps per fer-ho i jo crec que les futures generacions, si ho assumim, ens ho agrairan. Creu que aquest acord entre els socialistes i Esquerra aplana el camí per uns pressupostos aquí a Catalunya? Això és el que em temo. Això és el que em temo, i que no puc demostrar, però em temo, perquè és que si no, no acabo d'entendre per què Esquerra, que sempre ha portat en el programa el concert, arriba a un acord tan feble i que a més ens manté dins del cafè per tothom, que és una cosa que sempre han criticat i que el propi Oriol Junqueras ha criticat. Malgrat que el Congrés ho pugui acabar rebutjant, diguem. Però per això mateix a mi em sorprèn molt i per això li deia que crec que probablement l'objectiu final de tot aquest acord és blindar la campanya electoral de la senyora Montero a Andalusia i poder justificar que es fa de crossa del senyor Illa. Si això acaba així, jo crec que serà una llàstima. I no sé si les bases d'Esquerra estaran d'acord amb això. No sé si les bases d'Esquerra estaran d'acord, com a mínim seria de molt sentit democràtic sotmetre-ho a votació, però no sóc jo qui per dir-ho i cada partit pren les decisions que ha de prendre, però Esquerra Republicana té una tradició forta. No s'entén aquest país sense la gent d'Esquerra Republicana i per respecte a la seva militància jo crec que fora bo saber l'opinió del partit en termes generals. I ja per acabar, veient el resultat dels acords tant seus amb el PSOE, tant Esquerra, amb el Partit Socialista, creu que va valdre la pena investir el president del govern espanyol fa 2 anys? Li respondrem el mateix que li he dit. Sí, perquè era una escletxa d'oportunitat. I és una escletxa d'oportunitat que, de moment, ens ha permès fer una llei d'amnistia a les quals s'ha pogut beneficiar molts joves i no tan joves i ciutadans de Catalunya que injustament estan represaliats per l'Estat. Només per això, a mi em val la pena. Només per això. Lògicament, les mancances són enormes. Lògicament, després s'ha incomplert un munt de coses. Fins i tot la llei d'amnistia no ha permès que els exiliats, començant pel president Puigdemont, hagi retornat. Però l'interès sempre de Junts per Catalunya és el benefici dels ciutadans de Catalunya. I només el fet que una sola persona que va estar a Urquinaona o que va estar a l'1 d'octubre se l'hagi pogut amnistiar respecte a la injustícia que patia, només per això, que té molts costos per Junts, però només per això val la pena. Doncs fins aquí l'entrevista. Moltes gràcies i esperem que repeteixi. Molt bé, gràcies a vosaltres.